A veure, nosaltres el que voldríem explicar en aquest primer capítol és per què pensem que Roissy seria una sèrie d'interès, d'atractiu universal, no només per la catalana terra, sinó per tot el món, i que ens posaria al mapa, a la cultura catalana i el que som, i el que desitgem, i el que somiem, etc. Com ho vendríem, això? A veure, passen en un curt espai de temps, hi ha moltes emocions que passen en aquests escriptors, perquè, com recordes, l'Anna Murià deia que era com si hi hagués una cuina, una olla que es bullissin totes les emocions en aquell petit espai de temps. Hem de pensar que són escriptors que fugen perquè són catalans, perquè han estat al servei de la República, no saben on aniran, tenen por de quedar-se, por d'anar-se'n, por de les bombes, normal. I això fa que jo crec que s'incrementen les emocions en aquestes situacions límit. Són situacions límit. I que si no, no passaria. Els amors, els desamors, les angoixes, i després ells escrivien els seus dietaris, però ells també feien ficció. Sí. I aquí veiem com un concepte per una sèrie, que avui dia van molt de conceptes, que és que a les memòries ells a vegades expliquen una part del que passa, i en la ficció, a veure que la Mercè Rodoreda va tenir un abús sexual per part d'un familiar a la infantesa, això no ho explica cap memorialista que va estar amb ella a Roissy, ho explica amb una ficció una de les escriptores que ara s'està valorant més, l'Anna Murià, saps? Llavors això també interessa molt, quan hi ha un concepte. Parlant de l'Anna Murià, entre els amors i els desamors, a Roissy van arribar una sèrie d'escriptors, i després el Pere Calders, parlem després de Pere, el Pere Calders se'n va anar... Correcuita. A Correcuita. Però ja ho explicarem un dia perquè anava a Correcuita. Sí, també va d'amors i desamors. I al seu lloc el va ocupar l'Agustí Bartra, que venia del camp de concentració dels ple de polls, malalt, fet un desastre. I que ell havia anat a la guerra amb el diccionari Fabra, perquè veieu el nivell. Sí, i va fugir, va perdre el diccionari Fabra amb un tren sortint del camp de concentració. El va deixar dalt, sí, i després va tornar i ja no hi era. No hi era. Doncs va haver-hi, l'Anna Murià es va enamorar de l'Agustí Bartra i Van fer l'amor allà, o sigui que... Sota... No sé si era el Pomer o els Castanyers, però era el Pomer. Jo diria que era el Pomer, però ara no me'n recordo. No, però aquest era el rigor, aquí hi ha de ser, sí. Sí, ja ho buscarem. Llavors, si ens volem quedar amb això, perquè la Rodoreda també n'estava del Trabal, però allà coneix l'Armand Obiols i s'enamora de l'Armand Obiols, la sogra de l'Armand Obiols estava allà, vull dir, l'olla a pressió, però de pressió, eh? Si ens volem quedar amb això, doncs mira, i no cal ni anar a París, perquè tenim el Parc de les Heures, el castell aquest, el Chateau, Palau de les Heures, que és ben bé del mateix estil. Vull dir, ara, aquí darrere hi ha aventura, hi ha un 007, un Schlinder català, que és el Trias i Page, que és el que va aconseguir que poguessin estar al Chateau de Roissy, ell i la Clara Candiani. Tens un pare, el del Bangarel, és molt bonic, el del Bangarel. Sí, el Bangarel està al Chateau amb la seva dona i havia deixat els dos fills petits a Barcelona. Poble Nou. Al Poble Nou, sí. I llavors rep un telegrama amb una clau, perquè esclar, no podien dir ara venim fugint per la frontera i que el seu pare venia amb els dos nens fugint, travessant la muntanya cap amunt fins a Costoja, i ell ho rep i ha de trobar tots els papers, perquè aquest era un dels problemes, els laissez-passer, per arribar a Costoja a trobar-se amb els seus fills, anar-se'n amb els seus fills a Amèrica, perquè ja tenien els visats per marxar. Xile va fer diners perquè era químic, amb les sals de magnesi. Però és que l'agafen, l'agafen i el porten a una comissaria. Però se'n surt, perquè veu quin llibre està llegint el comissari.
i li explica una cosa de l'autor i el comissari el deixa passar. Vull dir que és que, sabeu, si la Iolanda i jo estem aquí i diem, sisplau, feu una sèrie, és perquè té, a veure, el Jordi Murià, el nen, a la frontera, els senegalesos i els francesos, els policies, li demanen papers, i què passa? No els té, perquè... No, llavors el fill d'un altre, del Josep Maria Francesc, li deixa els papers i poden passar. En aquell moment, saps? Com si... Perquè, esclar, fins a arribar a la frontera tots van seguir camins diversos. Ja ho anirem explicant, però n'hi ha uns que van però quasi bé tots els camins diversos conflueixen a Agullana. I des d'Agullana Mas Perxés. Al Mas Perxés. I des d'Agullana n'hi ha uns que se'n van amb o sigui, eren els homes que no estaven en edat militar, les dones i els nens, per dir-ho d'alguna manera. I els altres, els que estaven en edat militar, que no podien passar de trobar el permís per part de les autoritats republicanes, pugen muntanya amunt, que són el Pere Quart, Trabal, el Benguerel, el Gas també. I llavors aquests són els més importants, que si recordeu, segur que recordeu tots aquell poema del Pere Quart, que una nit de lluna plena tramuntara amb la carena, doncs van tramuntar la carena des d'Agullana cap amunt fins a deixar un poblet francès que